el govern valencià el que s'hauria de dedicar és a millorar la situació dels valencians i no a desunir els valencians. En aquesta situació el Partit Popular l'únic que està és en fugida endavant i està inclús posant en perill la unitat i la convivència dels valencians per uns quants vots i això és el que no es pot permetre. La unitat dels valencians és el que necessitem en aquests moments, que hi hagi un canvi per millorar el finançament, per millorar el, tot el que té que veure en la eh, possibilitat econòmica dels ciutadans d'aquesta comunitat. No té cap eixida el Partit Popular a través de la divisió. El problema que hi ha en aquests moments és que el govern el que hauria de fer és governar i l'acadèmia promoure el valencià i el Consell Consultiu ajudar a que la convivència sigui millor des del punt de vista jurídic. Ara el que està passant és tot el contrari, que el Partit Popular, que està en aquesta fugida endavant, que està clarament en una posició de retrocess, intenta utilitzar la llengua una altra vegada per a desunir els valencians. I això és intolerable. I ho intenta també en els propis òrgans de la Generalitat ho ha fet en aquest procés, està intentant debilitar-los i està enfrontant-los uns en els altres. Estem en el govern del caos i ens porta a una situació absolutament eh, impresentable.